Estem en directe. Ara és molt possible que ja estiguem en directe, eh? Però com benvinguts que som uns boomers... a Perico que vola. Sí? Vols dir tu al començament, Àlex, o...? No, no. Tot i que aquí posa... No, ah, mira, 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 mira. Ja faig massa. Tenim. Ja faig massa en aquest programa. Mira, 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 mira. Ja estem en directe, eh, nois? Ja estem en directe. Mira, ara farem... Ara m'ho posaré per aquí. Molt bé. Ja pots fer un tuit... No, home, no, encara no. Encara fer la no, presentació. No. No, home, no. O sigui, deixem que es connecti una mica la gent. Saps? Vull dir, anar fent... Hòstia, però si que el directe qui... facis xup-xup. Però qui és... qui... Però Brian? Brian? On està el Brian, tio? Qui és aquest? A mi no m'ha sortit cap Brian. No? Sí? Qui és aquesta quarta persona, tio? Com que no? Qui és aquesta quarta persona? Com que no? És el Brian. Ah, hòstia. És trans. Que grande, tio. Hòstia, tio, saps? Ser valent, supervalent, eh, amb aquests... T'agrada? Joder, tio. Hòstia puta, tio. Molt bé, tio. Com ha canviat el paio. Hòstia. Mira que ens va dir que potser no podia, eh, avui. M'he tret la barba. Que no li anava... Ah, no, no, tot un detall. Tot i que podria ser una mica, com es diu aquella, l'austríaca... Conchita Wurst. Conchita Birds. Molt bé. Vale. Bueno. Molt bé. Bueno, pues... aquí estem, un divendres més. Un divendres més, un divendres menys. Héctor, tu que ets pessimista? Doncs sí. Com ho veus, això? Que sigui... Doncs estem en el meu format favorit de Perico que vola. És el que més m'agrada. Perquè no, sí, sí. Perquè no t'has de preparar absolutament res, no? No m'haig de preparar absolutament res. Dibuixo, ens posem a prova tots plegats les nostres arts artístiques i m'encanta. A mi m'encanta. Oh! Excel·lent. Oh! Oh! Hombre, Brian Domínguez. Però qui és aquesta persona? Hombre. Hombre. Però, hòstia, però Brian, em pensava que t'havia fet aquí una operació transgenèrica, transgènere. No, no encara. Elia Danone no està per quedar-s'hi, eh? No està per quedar-s'hi, no encara. És una transacció, Elia? És una transacció de les teves? Anem per sessions nosaltres. Com que no tenim un duro, anem cedint. Sí, anem, saps? Per clar, avui sí. Ojo, eh? Una sessió d'un dia. Com tenia Coutinho, eh? És com tenia Coutinho. És com de... un postmercat d'hivern, eh? Hòstia, tio. Bueno, cert, Brian, la teva secció no la pots fer sempre des d'on estàs, avui? La puc fer des d'on vulgueu. Perquè avui se t'escolta de conya, tio. Sí, tio. Per cert, Brian, avui, diu el Josemi... Mític. Brian, enséñanos la berenjena. No. Aquí estaria bé, eh? Toma, coche, toma, mate. Seria bo, però no. Nois, avui no puc estar aquest directe, per això només volia saludar una miqueta. No sóc Quique Iglesias, però... Ni Javi López. Ojo, eh? Ojo que tindrem a Javi López. Ojo, tenim una trucada, Javi. Trucada. Sí, sí. Em espero, per això, la trucada de Javi López és en breus o...? No, no, ves-te'n. Oh! Next. Pots anar a tirar. Doncs marxo, nois, eh? Que vagi molt bé tot i salutacions a tota l'audiència que m'espera. I ens veiem dimecres, eh? Compte dimecres. Dimecres sí, dimecres sí. Vale. Vinga, Brian. Adéu. Adéu. Adéu, Brian. Molt bé. Bueno, ja ha marxat el maniquí. Sí. Elia, com et sents de substituta d'una persona? Tenia moltes ganes. També vull recordar que potser estic una mica adormida perquè m'heu fastidiat la migdiada, bàsicament. Bueno, me l'he autofastidiat. A les 5 i mitja, però... eh? La meva franja horària de fer migdiada, bueno no la diré en públic, que queda molt lleig. Però, no, sisplau, il·lustra'ns. Bueno, no dormo... No és... A mi la gent que diu, aquests experts que diuen la migdiada ideal és de mitja hora... No. Que no. Jo o sigui, que el doctor Estiví que se'n vagi a la merda, no? Hòstia, Héctor, que no hem comentat res del teu look. La camisa aquesta que t'ha deixat Jacinto Elà. Sí. He anat a casa seva, a Terrassa... Però d'on has sortit tu així? Me l'ha deixat. Pots aixecar-te o fer un... Sí, sí, sisplau. Un rodeo? M'agrada. És excel·lent, eh? M'encanta. Hòstia, tio. És com un quadre del meu nebot, tio. O de RDT. Sí, això s'ho posa Bruno Mars i tots diríem, hòstia, Bruno Mars... El puto amo. Influencer.
Però, com que ho poso jo, doncs... Bruno Mars, vols dir també RDT? Suposa RDT. RDT es pot posar el que vulgui. No? Home, saludem els pericurs. El pentinat que s'ha fet i li queda de conya. O sigui, ja li agradaria a Allen Iverson semblar-se a RDT. Oh. Tens raó. Ens demanen que saludem els pericurs de l'Ebre. Camisa? Eh? Saps qui no es pot posar aquesta camisa? Qui? Kobe Bryant. Oh, no, sí, una salutació als pericos del Delta de l'Ebre. Àlex, aquestes bromes és que el David és molt fan de fer bromes sobre morts. Sí, sí, sí. Però després hi ha un tipus de bromes que no es poden fer. Exacte. És un gran amic de José Antonio Reyes, el David. Sí, un gran amic de Reyes, una llàstima. Cosa, eh? Diu Joan Rabassedes, la trucada de Il Capitano és el clickbait, va al final, diu ell. Eh? Oh. Doncs no, crec que anirà més d'hora del que us penseu. Eh? Doncs sí. Així que no desconnecteu, no desconnecteu. I per cert, el Joan Rabassedes també diu que la meva camisa es mereix una carta oberta de Jacinto Lá. Estic d'acord. Que per cert, ja no em fa tantes, des que ha vingut el programa no ha fet gaires. Sí, sí. Diu, Josemi diu, t'has passat, David. Home, doncs estic d'acord. Sap greu, tio. Per cert, Josemi, que abans m'ha dit que no me'n recordo ja mai d'ell, doncs ara que ja està aquí, te lo digo a la cara, Josemi. Te echo de menos. I una salutació per a ti. Hòstia, de veritat, eh? És que no pots viure sense ell, eh? Ojo, Josemi, per cert, vull dir, hi ha una persona que et fa la competència com a supporter number one i és la mare d'Héctor Ferrés, o sigui que... García Nieto, una salutació des d'aquí, eh? Sí, sí. Retweet i like a tot, com comentari... Està dins, Héctor, ara? Ens està veient? No crec, però que no es diu García Nieto com a nom. S'ha d'especificar. Ojo el que diu Dani Godino, eh? Diu, esa camisa se parece a una funda de cojín que tenia mi abuela. Bueno, doncs podria ser. És vintage. Ahí está. Podria ser. L'àvia de RDT és com RDT? Home, doncs, tenint en compte que la seva mare és RDT i el seu cosí és RDT també... Doncs la seva àvia podria ser RDT també. Tothom és RDT menys el seu germà, tio. Què dius? La mare de RDT, que té més músculs que tots nosaltres junts, és increïble, eh? L'heu vist? Sí, li agrada, li agrada. Espectacular, ja sabem d'on ve RDT, eh? Li agrada el fitness. Escolteu, com anirà això, David, avui? Quan trucarà... Dic una mica el menú que tenim avui. Primer, ja ho estem fent, estem contestant les tonteries que poseu pel xat, així que aprofiteu. Si vau preguntar alguna cosa de nosaltres o d'aquesta inquilina que tenim avui que, no sé, ha canviat la seva migdiada per fer un directe per Icucaola. Imagineu-vos lo desgraciada que és la seva vida. Després, tindrem la trucada de Javi López. Uf. Després d'això tindrem... O sigui, el primer que tindrem és la trucada de Javi López. No, ja no. Espera't. Ah, vale. Estem aquí, fent caliu. Després, tindrem a Quique Iglesias, que ja ho hem dit per les xarxes. Mira què hem dit. Qui podia venir entre Borja Iglesias i Quique? Em sap greu, Àlex, no ha vingut el teu nòvio. Bueno, però perquè ha guanyat Quique Iglesias a la xarxa. Ha guanyat, guanyat una enquesta que hem fet a Instagram, no? Vale. Doncs tindrem amb nosaltres a Quique Iglesias, que per qui no el conegui és un periodista de la COPE, molt pericú, i que el tio té dos bessons corrent per la casa. Crec que ha dit que anaven a passejar ara, o sigui que el tio ha aprofitat i es connectarà mitja horeta amb nosaltres. I jugarem, què és això? Ah, l'enquesta. Sí, sí, ha guanyat. Ha perdut contra el Borja Iglesias, perquè el primer que l'ha votat ha sigut el Brian. És un desgraciat, per això no està al directe avui. No. Amb el Quique intentarem, si tenim temps, jugar una mica al Pinturillo amb ell, però acabarem jugant al Pinturillo també amb... Que no jugui tu, que nosaltres només. O només nosaltres, és igual. Ja veurem. Sí. La qüestió és que Elia Danon sí que jugarà, eh? Així que veurem a veure què tal se li dona de dibuixar. Hòstia, jo no m'he apuntat res, eh? No m'he preparat de personatges ni situacions i faré una puta merda com l'altre dia, que al final vaig acabar millorant, però... Però les vaig endevinar, eh? Sí. Van ser una merda, però només jo les vaig saber veure. Si hi hagués temps, mai sortirien aquestes del David. Això és veritat, també. Diu el Brian, podré fer la meva part de l'entrevista al proper programa? Depèn si respectem els tempos de l'entrevista. Diu Arnau Pujol, truqueu aquella tia un altre cop. La vam trucar? Sí, la vam trucar al programa, a l'anterior programa. Ja està, és que no la molestarem més, pobra la dona aquesta, que sabem que és de Zaragoza i no sabem quin vincle té amb Joan Camí, que és qui ens va passar el contacte, però... Mm-hmm.
Que, per cert, Pacheta ens diu que si ens ficarem en Joan Camí, que si no, marxa. Home, per suposar. Però, bueno, Joan Camí sí. Bastant té que Quique Sánchez Flores ja es va fotre amb ell l'altre dia. Hòstia, sí, porta la setmana bastant, putuda, eh? Bastant té, com que ara nosaltres també ens fiquem amb ell. Pobre noi. Sí, sí. No li agraden els animals, a Quique Sánchez Flores. No. Més de gats. Sí, sí, exacte. Diu Dani Boino, Javi López, con lo malo que es, no podrá coger la llamada, le dará todo el rato a colgar. Bueno, tirem, amics, perquè Quique Iglesias també té una hora aquí per acabar, que és una persona que treballa, no com vosaltres, i fa el seu programa. Vale, doncs truquem a... Fem la trucada aquesta a Javi López, diem què és o no? Vinga, va. Ho desvetllem. Desvetllem-ho. Desvetllem, vale. Bueno, la qüestió, no trucarem a Javi López, sinó que Javi López trucarà a un perico holandès, com a Paul Jong, proper fitxatge espanyol. Així que el trucarem, és un holandès que parla castellà, i rebrà una trucada de Javi López. Així que, bueno, intentaré connectar a línies a veure si ho aconseguim. Si no ho aconseguim, truquem a un altre, David? Sí, fins que algú caigui. L'excusa de tot això és que ja sabeu que el club està fent algunes trucades, està interessant per a algunes famílies, per preguntar-li com va el tema del coronavirus, si han complert anys els nens, doncs també li envien de tant en quant algun vídeo. Javi López, Joan Capdevila, sé que han fet alguns vídeos d'aquests. Doncs nosaltres farem el mateix, però amb un perico d'Holanda, que clar, el paio estarà allà que no s'entera de res, no sap què és perico que vola i... Segurament. A veure, que viu a Holanda, no? Bueno, als Països Baixos, per cert. No a una cova. Jo crec que... Bueno, Elia, però no sé si saps que perico que vola té una audiència de més o menys... I té Twitter. De 63 persones en un directe. Vull dir, ja seria... 53. Doncs ja seria mala sort que sigui una de les 53 persones que està veient aquest directe. Seria mala sort. Bueno. Dale. Hòstia, hauré d'escalfar, eh? Dale. Aviam. Espera, eh? Però, David, ho has preparat una mica o no? Bueno, més o menys, mentalment, però pot ser un desastre. Vale. Bueno, quina pressió, eh? Estamos en directo. Quins nervis. Trucant es diu Jorg Rademacher. No riguis. No, es que es Javi López que habla un poco con la sonrisa siempre, ¿sabes? Estamos llamando, pero no suena ni un tono, vamos. Es que tío, su creu segur. Oh, mamá. No et costa una fortuna trucar fins ara? Un Movistar. Bueno. No, home, hi ha roaming gratuït entre... Sí, home, és Unió Europea. Aún vivo en el siglo pasado, yo. Bueno, tens un altre número, no, David? Tinc un altre número, podem intentar. Venga, va. Vamos a intentar llamar a otro socio porque se merece que sepa recibir una llamada de Javi López en esta campaña del Real Club Deportivo Español, ¿no? Vamos a ver si lo encontramos, ¿no? Y ahí está, ¿eh? ¿Cómo se llamaba? Es igual, tío, es que se fa igual. Lo tengo. Me cago en Sagú. Espera. Hostia puta. Vale, espera. Ah, Víctor Cabastany. Venga, va. Endavant. Víctor Cabastany, si algú el coneix, sisplau, que no l'avisi. No, qui és aquest tio? Algú sap qui és? L'Héctor. Jo l'he passat, però no sé qui és, ni puta idea. Hòstia. Perfecte. Vale. Si no, us busco un altre i us el passo, eh? Espera't. Esperem. Com a mínim de tono. Sí, Víctor? Sí, ¿quién es? Sí, hola, soy Javi López. Sí. Soy el capitán del Español, ¿me conoces? Sí. Mira, que estamos en esta campaña de socio del Real Club Deportivo Español, no sé si te has enterado en este confinamiento, y estamos preguntando a los socios pues qué tal lo llevan, que pronto pues, vamos a volver a la normalidad, ¿no? Y,
y ahora que hemos vuelto a los entrenamientos, ¿no? Pues hemos pensado que el capitán pues llamara también a los socios. No sé si te has enterado de esta campaña, pero bueno, ahí vamos. ¿Cómo lo llevas, Víctor? Ahí vamos. ¿Qué haces en tu día a día? ¿Estás entrenando también? ¿Juega al fútbol o...? Hacer deberes del ciclo superior. No te veo muy, muy ilusionado, Víctor. Creo que... No sé, a lo mejor te llama siempre el capitán todos los días, pero otro, porque somos cinco. Me ha colgado. ¡Hombre! Bueno, Winter Dad. Mira, a temps. Després ho intentem amb una altra. Vale, ho intentem amb una altra. Bueno. Bueno, Quique Iglesias. Què passa? Què passa? Bona tarda. Això és en català o en castellà? Amb el que tu vulguis. El que tu vulguis, home. En català, està bé. En català. Molt bé. Escolta, com estàs, Quique? Bé, confinat com vosaltres, no? Bueno, ja. Estic a punt d'entrar a la fase 1, crec, perquè sóc a la província de Girona. Oh! Amb la qual cosa crec que vaig una mica... Hòstia, bueno. Quin fàstic de persona, tu. Sí, home, comencem bé. Hòstia. No, clar. És que, passa a Girona? És que... Si tu no vius a Girona. A la segona residència no es pot anar, És un tio intel·ligent, tio. Claro. Sí, però el dia... No sé, va ser el dijous, dia 12, vam marxar i... Ah, clar. El 12, Just abans. Tinc dos criatures de 3 anys, amb la qual amb un pis de 60 metres no... Hauria hagut de trucar un advocat. És igual, això no ho veu ningú, Quique. Tranquil. Què dius? Molt bé. Ja t'has casat, Àlex Pérez, o encara no? Encara no. Sí. És veritat, com, si no havies fet res, no? De fet, no havies organitzat absolutament res. Bueno, ara tenia els vols per l'abril per anar a Menorca, perquè em casaré a Menorca, i es va cancel·lar tot. Anava a veure llocs per poder casar-me. Sí. És veritat. Bueno, escolta'm, també et dic que quan li vas demanar per casar a la teva parella, hòstia, sí. Jo crec que aquella organització... Era més xunga que un casament, tio, perquè déu-n'hi-do, No, va ser a les roques, la família, el vent... Em va costar, però jo no sóc l'entrevistat, És el Quique Iglesias. No, ja ho sé, No, però és que ja com a prota del Quique ho he trobat pertinent preguntar-ho. Cabrons. Però bueno, Quique, què passa? Ja saps que nosaltres som molt amics de Javier de Aro. Jo no. No? Bueno, sí, home, sí, és un bon company. I qui no? No, sí, home, sí. Som molts anys compartint feina, amb la qual cosa sí, tinc una bona relació amb ell, sí. Ho desconec. Alguna vegada has participat a Tiempo Español? Sí, a vegades moltes. Moltes. Sí, més que res perquè per les tardes, si estic a la ràdio, ell està just darrere meu. I, oye, tu, te vienes a comentar esto, tal, o si surt alguna notícia d'última hora, no m'importa entrar al seu estudi i explicar-ho. No. Sí, I al revés? Ell el Sports no. Cope amb tu? Sí, perdona. Ell intervé, el Javier intervé a Sports Cope els dilluns, després de la jornada, per comentar el partit del cap de setmana. I intervé, fins que ens van eliminar des de l'estranger amb els partits de... Tens fred, Elia? Amb els partits de l'Europa League. L'última vegada que em vaig emborratxar estava l'Elia Danon davant meu. Oh! Ara, aquest és el contingut que volem. Sí. Ja has de sortir més, No, home, no puc. I l'Elia anava borratxa també? Ara, no ho recordo. Jo sí. Elia segur, Doncs jo segurament, sí. Seguríssim. Per què enganyar-nos? A on has dit, per cert? Era a l'Alfa, a Gràcia. A l'aniversari del Francesc Vià. Oh! Oh! Però això fa un any. Quines connexions, tu. Imagina't. Però Quique Iglesias, company de Javier de Aro, a l'aniversari de Francesc Vià. Soc transversal. Soc transversal. Treballo a la COPE, soc bona persona. Molt bé. Ostres, però fa molt. No vas a l'església. Però, Elia, jo em pensava que només sorties per Sant Cugat, perquè, clar... Què va? Si a mi me va todo. O sigui, jo surto on faci falta. On hi hagi festa, jo hi vaig. No veus que va tatuada i tot?
Són petitets. Ens fan una bona pregunta per aquí. Pregunten si Javier de Haro té ordinador a la redacció. Sí, sí, sí. En Cesc, aquesta és la pregunta. Sí, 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 el té. El comparteix amb una companya que treballa pels matins i ell l'utilitza per la tarda. Per cert, Quique, salutacions d'un tal, l'he conegut avui, un xaval, Roger Martí. Diu que va cobrir una mica l'actualitat espanyola a la SER i que tu seies al teu costat, tu ell al teu costat. Ah, molt bé. Que, diu, gran, no sé si se'n recordarà a mi. No el recorda. Un gran, Roger Martí. Un gran, Gran parell. Hora, tio. Sap greu, Roger, tio, ho he intentat, Mare, que m'has dit que el saludi, però bueno. Molt bé. Quique, per cert, ens coneixies o què? Sí, home, sí. Com vols que no el coneixi? Jo què sé. Home, com va dir que no. Bueno, era una manera d'estar aquí al programa. Autoinvitar-se. Vale. Molt bé, molt bé. El que passa que no ens seguíem a Twitter i bueno, ara ja us segueixo. No sé si em seguiu vosaltres a mi, però bueno. És que les nostres xarxes socials són unidireccionals. Vull dir, perquè nosaltres només podem seguir el nostre Déu Nostre Senyor. Una persona. Home. I pregunta qui és, però serà possible. Raúl de Tomàs, sisplau. Ah, vale. Perfecte. Home, no, però a veure, Quique, estem d'acord o no amb això? Si no estem d'acord, fora, eh? Home, no sé, jo espero al final de temporada a veure què passarà amb això. Ah, com és en el tracte, Quique? Tu que el toques de prop. El toques? No he tingut cap tracte amb ell, cap tracte, perquè no ha donat peu. La presentació aquella famosa del Mírame los ojos i tal, que li va fer al Marc de Tresmedia. Ah, no va ser la Sara? No. Jo pensava que havia estat a la Sara. No, tothom pensa que és a la Sara, però no, és el Marc... com és? Marc Fuster. Va ser Marc Fuster, hòstia. Sí. I després una roda de premsa que va fer i res més, cotxe amunt i avall i cap tracte. No tinc cap tracte amb els nous. És complicat perquè, a més, que ja està tan complicat accedir a tots ells que se'm treuen les ganes. A la meva època final, que ens van ja tallar allà, que ens tancàvem amb clau perquè no poguéssim sortir on ells accedien, per tenir zero contacte, ja estava la cosa complicada. Mira, vaig començar a fer espanyol al novembre del 2000, amb Paco Flores, entrenador. Imagina't el que era allò a Montjuïc. Et venia l'entrenador i et deia, bueno, i tu, ¿os hace falta algo? ¿Queréis algo? Tal, os cuento por qué esto y por qué lo otro. I ara, doncs, mira, res. Ara és un búnquer, sembla Corea del Nord, allò, Sí, sí. A veure si algun dia canvia això. Bueno, sembla que va pitjor, Perquè sí, t'anava a dir, no crec que canviï, no? No sé com ho veus, Quique. No ho sé. Si l'espanyol se'n va a segona, no sé què pot passar. És o s'obren les portes de bat a bat una altra vegada, o encara pitjor. O mor el club. No, morir el club, bueno, no, perquè... Però si ja es fa poca informació, imagina't. Clar, quanta gent seguirà anant de nosaltres per això. Al dia a dia a Sant Adrià? Doncs mira, seguirà anant de la ràdio, seguirem anant els dos que fem informació a nivell nacional, que som el José Agustín d'Onda Cero i jo, perquè ens paguen per això. Penso que la SER, que té altre tipus de programació, utilitzaran la seva gent per altres coses. Catalunya Ràdio i RAC1 a distància. El becari, sempre. El becari o a distància, i si Pericos Online continua, doncs seguirà enviant el Joan Camí de Torna a posar la roda de premsa, no? Si és que... El Joan Camí o el primo que vulgui, sí, ara. El de Torn, el que estigui. Abans serà jo, Clar, i abans el Pintanel i tal. I... Si és que es mantenen les rodes de premsa diàries. Clar. Que tinc els meus dubtes. Joder. Però creus que baixarem, Quique? Tu ets com nosaltres? Penses que això anem cap a caiguda segur, no? O què? Jo el que sabia és que si no s'atura la competició, a segona estàvem a segona. És a dir, això per mi, clar. Ara, a partir d'aquí, vés a saber. Vés a saber. A mi els futbolistes em diuen, els 3 o 4 amb els que tinc relació i contacte diari, em diuen, ningú sap el que pot passar. És a dir, potser guanyem 3 partits seguits i vol dir
guanyes el Getafe, vas a no sé què, vas a l'Alavés, no? Getafe, no sé què, no sé què, i guanyes tres partits seguits perquè, escolta, tu, perquè has tornat amb nous brius, perquè tens el Raúl de Tomàs enxufat i fas gols, però també et dic, també hi ha gent que et diu, escolta, potser perdem dos partits seguits a casa i fora i ens posem a 11 punts de la salvació i aquí no ens salva ningú. Què passarà? És que jo no ho sé. Sabeu vosaltres alguna cosa? Perquè jo no tinc ni idea del que va passar. Amb un camp buit... No, però... no sé. Ojalà. Aquí l'ideal seria el primer partit guanyar-lo. Això per començar. Clar, sí, però, sí. Clar, però tampoc tens res per confiar en que això pugui passar. Per cert, contra qui és el proper partit? A l'Alavés, no? És un partit que és factible, aviam. Si tu poses a comparar els dos equips, és factible. Quants però, partits has guanyat a casa? Clar, és que no has guanyat ninguna. No, contra el Mallorca. Bueno, però en públic. Ara pues no sé, és diferent. T'anava a dir, Quique, això que anaves dient del camp buit, tu creus que a l'Espanyol li afecta directament? O sigui, no tenia l'afició, però tampoc no tens el rum-rum de fons, a la mínima que falles un passe, ja, ai, ai, ai. No, potser això també... Penso que el que menys pot afectar és l'Espanyol, perquè a casa no li ha anat gens bé, amb la seva gent, i a fora seran partits més igualats, en definitiva. Tampoc em vull posar en què passarà amb un Espanyol-Celta últim dia, jugant a la salvació, i has de guanyar en camp, entre cometes, neutral. Aquí sí que tindria els meus dubtes. Aquí tinc, és a dir, si tu t'arribes a l'última jornada... Espanyol-Celta, amb la teva afició del teu costat, guanyes el partit. Estic segur. Però estarem fora. Ah, sí? Com? Ah, estarem fora. Sí. A la porta. Estarem molt fora. Home, clar, l'estadi aquell dia s'ha de fer el recibimiento de la torn, es para fora... Vinga, com i coronavirus, però no, això... da igual. Ja ho estan fent a la Lliga Alemanya, que no estan prohibint les concentracions de hooligans... Per cert, no sé què estan fent a l'estadi, jo que vaig a córrer per allà molt sovint, i cada dia que vaig estan fent obres per dins, s'escolten, i alguna cosa veig, però no sé què és ben bé, si estan adaptant alguna cosa per aquesta situació, o no sé, però estan fent obres per dins. Que ho sapigueu. Han posat lones. No ho sé. Ah, vale. Això al públic virtual, no? No volíem muntar-lo. No ho crec. Ja, però, però una cosa, és que això de posar públic virtual, vull dir... Jo no sé què penses. A mi em sembla molt ruïn perquè, a més, el Borussia Mönchengladbach li està cobrant als seus socis 20 euros per posar la seva foto. A sobre que estan pagant l'abonament, que no poden anar al camp, els hi cobren 20 euros per posar la seva foto allà. L'Espanyol seria capaç. De moment, els abonaments... De moment no s'han pronunciat sobre la pasta, que això ja és important. Ahí està. Això arribarà. L'Espanyol està esperant saber fins quan no hi haurà públic, perquè no és el mateix que la temporada comenci la propera a la 2021 en públic des de l'octubre o que no hi hagi públic fins al febrer. Una. Dos. No és el mateix el preu a primera o a segona. Tres. Em fa l'efecte que l'Espanyol farà... no tornarà els diners d'aquesta temporada. No. És a dir, feta la llei, feta la trampa. Farà descompte per la futur. Qual cosa... et t'està intentant doncs, fidelitzar de que no fotis el camp, no? Sí, t'obliguen, sí, una miqueta. I després que hi ha una comissió creada... No sé, jo estic parlant per parlar, ja em tallareu, eh? Endavant. Hi ha l'Espanyol, hi ha una creada, una comissió a la Lliga que està estudiant quina manera. Per exemple, dic jo, arribar a un acord amb Movistar, per exemple, perquè els socis dels clubs no paguin el pack de futbol fins que puguin tornar als estadis. Mhm. I puguin veure el partit de futbol del seu equip gratis. No sé. Bueno, a Alemanya ho estan fent en obert. Ja, aquí ho han dit que no? Però aquí ho dubto. Aquí Roures i ho xatos. Per cert, Quique, quants anys portes treballant ja de periodista? De periodista esportiu, de Ràdio Ciutat de Badalona va ser el primer lloc que vaig treballar el juliol, l'agost del 99. Hòstia, nen. Tenia 7 anys, jo, eh? I Elia 3. Sí. Ànims. La Elia 3, sí. Ens separa una generació. Molt bé. Dic, i cobrir l'Espanyol? N'ha dit del 2000, oi? Des del 2000, sí. Des del 2000. Entro a treballar al novembre del 2000 al diari AS i estic fent Espanyol des de quasi el principi fins al 2003, gener del 2004, que marxo a Saragossa a ser una mica l'encarregat de la redacció de Saragossa, de l'Aragó, de l'AS. Estic 2 anys allà, 2004 i 2005.
i al gener del 2006 torno a fer Espanyol fins al 2010, i el 2010, això sempre intercalant amb la cadena Ser, amb el Carrusel. I el 2010, a l'agost del 2010, quan el Paco González, l'Ama i tal, marxen de la Ser a la COPE, jo marxo amb ells. I des del 2010 fins al 2020, doncs, hi estic. Molt bé. I Quique, entenc que ets perico, no, Quique? No sé. Sí, jo soc perico. Jo abans de ser periodista ja era perico. Vaig deixar de ser soci el primer dia que vaig començar a seguir la informació de l'Espanyol. En aquell any 2000-2001 va ser l'últim que vaig tenir carnet. El meu pare és soci. Vaig estar a Leverkusen quan tenia 12 anys i, bueno, he estat perico i he fet un parell de llibres també. Bueno, sí. I què és millor, cobrir l'Espanyol o no saber-ne res? Mira, els dos anys que vaig estar a Saragossa, que estava jo fent el meu, vaig viure bastant tranquil. Mira el que et dic. També et dic, sent molt perico com sóc, he perdut molta fe al sentiment. És a dir, he vist tantes coses, he vist tants jugadors que no tenen gratitud, he vist tantes coses lletges dins del club i fora d'ell i al futbol, que a mi m'agradava més anar al futbol com anava jo a Sarrià o a Montjuïc amb els meus cosins i amb el meu pare a disfrutar i després me'n anava al col·le o a la universitat. Ara, per mi, és rutina. Tots confirmen la meva teoria, eh? Sí. I mira que jo vaig estar relativament poc temps. Però sí, sí, és així. Tots quan arriben i veuen el que hi ha per dins del club... Jo vaig cometre un error molt important en la meva vida, carrera periodista, crec jo, que és identificar-me molt al principi. Home, perquè vaig arribar directament al diari AS, que era el diari que feia doncs, més pàgines de l'Espanyol, Tomàs Guas, tal. Aleshores, sempre t'acabes identificant. Aquesta identificació que em va fer a mi quedar-me a l'Espanyol, a mi, professionalment, penso, jo sempre he pensat que m'ha fet mal per el tema de progressar per fer altres coses, no? Però, bueno, escolta, no em queixo i aquí estic, eh? I ara que parlaves d'errors, i ara que portes bastants anys cobrint l'actualitat de l'Espanyol, tu ets un tio que té bastants seguidors a Twitter i, per tant, els teus tuits tenen bastanta repercussió. Segur que la majoria que esteu aquí connectats et coneixen o com a mínim han vist un tuit teu. De les teves llançades a la piscina de sobrefitxatges. Són menys de les que creieu, eh? N'he donat molts de fitxatges, eh? Sí, sí, no, ho sabem. I segurament dels que més, diria jo, dels que més s'han encertat de periodistes. De fet, encertes més que Dearo, que ja és... Ja poses un llistonet, però vull dir... No, de veritat, i més que Costa Freda en el seu dia, no? Així que... No és difícil. No és difícil. No. Tens aquella sonada de Caparrós a l'Esplau, que aquella la recordarà tothom sempre. Aquella va molar. Explica una mica la història. Com va ser jo? Aquesta història crec que em perseguirà sempre i a mi encara m'ha de dir a la cara el Joaquín Caparrós, que no el coneixo de res, que no estava... No a l'Esplau, no, era Diagonal Mar. Ah, vale. A mi em truca una persona que treballa en un hotel i em diu... ¿Tú te fías de mí? Y yo digo, sí, a las 9 del matí. Y em diu, tengo un amigo mío que trabaja conmigo que acaba de ver a Caparrós en Diagonal Mar. Y está hospedado en este hotel. Tal. Y yo me'l crec a mort. Era el dia després d'una d'aquelles derrotes de Galca terribles, no? Sí, ja es parlava de molts noms en aquell moment, sí. I al final no el van fer fora, no? Galca, és que no me'n recordo jo ara. Va resistir. I jo entro al butlletí de la COPE del matí a les 9 o a les 10 dient està l'Espanyol negociando en Barcelona con Joaquín Caparrós. Joaquín Caparrós, com que no van acabar mai de fer fora Galca, Caparrós no va haver d'admetre mai que va estar amb l'Espanyol. Però negociacions sí que hi va haver. I a mi em diuen que va haver-hi negociacions a Barcelona. Ara,
que tothom ho recorda, que si ara qualsevol cosa que dic, sí, home, sí, Caparrós està en l'hotel, no sé què, doncs vale, pues molt bé, pues ja està. Algun dia espero que en Joaquim Caparrós expliqui si va estar o no a Barcelona negociant. Clar. Amb això. Amb però aquesta... bueno, sí que és cert que, Quique, tu ja ho has dit, que també encertes molt. Molts. Quin és el teu gran encert? Allò que dius, hòstia, aquest me'l vaig currar i... Home, Quique Sánchez Flores. Hòstia. Llàstima que sigui. Ai, no recordo, no recordo ara, no recordo. En Barba, ara fa l'estiu. És que la Cope obre portes, eh? Sí, la Cope obre portes. Què vols dir? No, home, que la Cope és nacional i és molt gran i hi ha molts contactes, milers de contactes. Vale. Si no recordo malament, el retorn en el seu dia d'Ivan de la Penya... Albin i Luna, aquells dos estrellades. Que només els hi faltava un vídeo viral, aquests dos. No sé si Naldo també, que el seu representant és el germà d'Isaac Fouto. Oh! Ara anem. El teníem preparat, eh? El teníem preparat aquí, a Isaac Fouto. És un gran periodista. Sí, un gran periodista, sí. Mm-hmm. Però què? Com veus el tema? Has parlat amb ell? D'Aro va tenir fa poc una bona conversa amb ell. No sé si sí, parlo amb ell. Compartim força informació perquè, bueno, pues, sí, ell ja està molt ben informat. És a dir, ell és un home que ve d'estirpe de directiva, no? El seu pare va ser el president il·lustre del Mérida, li posa nom a l'estadi del Mérida. És un tio que ha mamat futbol tota la vida. I és un tio molt connectat a... Amic de Tebas. No sé si amic, però des de luego és l'home a la cadena COPE que s'encarrega de la informació de la Lliga de Futbol Professional. A partir d'aquí, les fonts i les filtracions, no sé qui els hi dona, però... Però escolta, prefereixo tenir a Fouto al meu costat que al costat d'enfront. Ah, vale. Però amb els pericos, darrerament ha hagut friccions amb Isaac Fouto, perquè va fer aquell tuit famós de justament els que no, els friquis del futbol... Muy pro Tebas. Sí. A veure una cosa, entre nosaltres, és que és veritat. Entre nosaltres no, que ara estem a... Bueno, per això, vull dir, és que és veritat. Jo el primer que he escrit, que porto escrivint a la grada fa 2 mesos que l'Espanyol ha de salvar-se perquè així no es pot jugar. I perquè estic pensant en l'Espanyol i estic pensant en l'Èlia, en tu, en vosaltres, en el camí, no sé què, que potser ens quedem sense feina. M'entens? Al marge del tema emocional i tal. Però ell té la certesa de que Tebas no permetrà això i defensa fins al final la seva informació. Jo, per mi, Isaac Fouto és un periodista de chapó. Per mi, Home, treu exclusives de les més importants ara mateix. Cada dia. Això és cert. Les treu cada dia. Cada dia les treu. I treure una notícia cada dia és molt difícil. Hi ha gent que està tota la vida i no ha tret ni una. Cert. Diu Dani Godino, diu, preguntat a Quique si a Isaac Fouto le huele el aliento un poco raro. No tinc ni idea. No tinc aquesta informació. Vale. Refereix, suposo que aquestes bones paraules cap a Isaac Fouto doncs, segurament venien d'un apropament misteriós. Què més? Més per aquí. Un tal Sergio diu, recordat que el padre de Fouto es un delincuente, que fue detenido. Això no és, jo no sé la història. Jo tampoc. Jo el que sé és que és José Fouto, Pepe Fouto, president del Mérida a l'època dels Gil, Mendoza i demés, que va estar detingut, doncs escolta tu, doncs que tinguin un bon advocat i que el salvin de la presó, jo què sé. L'Isaac no ha estat detingut, no? No tinc ni idea. No. Per cert, Quique, tu que has anat a moltes rodes de premsa i has vist molts entrenadors passar per l'Espanyol, quin és segurament l'entrenador més agradable per preguntar-li i el més desagradable? Perquè ara que hi penso en... Ara es parla molt de Quique Sánchez Flores, però jo penso també en David Gallego. Sí, David Gallego és que David Gallego tothom es va equivocar, tots ens vam equivocar molt en com gestionar l'efecte Gallego. Un entrenador que no coneixíem i no el vam saber
no el vam saber portar, o bueno, no, entre ells i nosaltres i el club, sobretot, no ens vam portar bé. El més agradable per preguntar, Valverde. Era un tio que tu li podies preguntar qualsevol cosa. Després agafaves les notes i creies que t'havia dit molta cosa i no havia dit res. Però tal. Sí, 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 sí. I per mi el més desagradable era Clemente, perquè vaig tenir uns episodis molt, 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 molt desagradables amb ell en una pretemporada a Portugal. Perquè, clar, jo formava part del grup Prisa, no? As, Ser, ell, pues, ell estava contra Tomás Guas, contra Manolo Lama, contra tal. I jo vaig pagar la seva mala idea. I tinc molt mals records d'aquella època, ho vaig passar molt malament. També tenia 15 anys menys que ara. No? Clar, ara clar. O 18 anys menys que ara m'agafaria diferent. Per cert, comenta Sergi Mas, el xat diu Juan de Ramos. Oh. No sé si cap a bé o cap a malament, Quique. Bueno, mira, amb Juan de Ramos, teníem una relació molt, molt, molt bona al diari. I és més, mira, el dia que l'Espanyol mata Juan de Ramos, és un dia on nosaltres estem dinant amb Juan de Ramos en un restaurant al carrer Lleida, el que es deia La Canyota, al camí de Montjuïc, i a la mateixa hora, jo no estava en aquell dinar perquè a la mateixa hora el club ens havia citat a la llotja de Montjuïc amb el director general d'aleshores, Josep Lluís Marcó, ens va citar a un de cada mitjà. No? I allà es va assassinar Juan de Ramos, esportivament. És a dir, ja era clar que no podia continuar doncs, perquè aquí, perquè no... Bueno, no me'n recordo els motius, eren diversos. Al marge de que no guanyàvem un partit, però bueno. I aleshores el tio, sortint d'aquella reunió, i jo agafo la moto i vaig a La Canyota, al restaurant. I quan arribo allà, el tio aixeca la vista i em diu, què? Me han matado, ¿verdad? I jo, però com lo sabes? I dice, porque me acaban de llamar. Ja l'havien trucat, algú l'havia trucat de que en aquella reunió l'havien acabat de matar. El dia següent, dissabte, és quan fa aquella roda de premsa explosiva, el fan fora i truquen a Ramon Moya, que ve a entrenar i el dia següent va començar a entrenar. Juan de Ramos, per mi, un bon tio. Ara, va sortir molt malament tot. Quan dius roda de premsa explosiva? Una roda de premsa explosiva d'un dissabte, prèvia d'un Espanyol Recreatiu de Huelva, si no recordo malament, que va despotricar contra el club i contra tot i tal, qual, i aleshores el president Sánchez Llibre no va tenir més remei que fotre'l al carrer. Aleshores van trucar al Ramon Moya, que estava a Burgos amb el filial, i va agafar un cotxe, el Ramon Moya i l'Eloi Pérez, avui director de la ciutat esportiva, sí, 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 que era el seu segon, van arribar per la nit a l'hotel Hilton de Barcelona amb els convocats que havia convocat el Juan de Ramos, van dormir, van fer la xerrada el dia següent, van anar i van guanyar, crec, si no recordo malament, 2-0 amb un gol de Roger des de mig camp. Com eren els gols de Roger? Mític de Roger. Si no recordo malament. I és el dia, tampoc si no recordo malament, que debuta Dani Jarque. Però bueno, més o menys va per aquí la cosa. Molt bé. Elliot, tenies la matxacada? No sé si... No. Vale, vale. Ah, vale. Quique, bueno, crec que ens has dit estigueu-vos. Vale, ens has dit... Ah, vale, vale, ja entenc. Ens has dit fins a quart per si de cas, no? A veure com va sí, això. Sí, per si de quart, aquí és això. David, ens repeteixen molt que truquem a De Aro, que està en directe. Sí. No sé si avui obre telèfons, no sé de quina hora fa. Que no sé. Fa les 6 a 7. Sí, però quin dia obre telèfons? Ho saps això, Quique, o no? Ah, no tinc ni idea. Ni idea, no? Perquè va com va esto, pregunta Jordi Fernández. Potser tu ho entens, Quique, perquè no, jo no ho entenc. Diu, Quique, què tal el machote? Luis Fernández. Ah, Luis Fernández. Luis Fernández. Bé, bé. Sí, vaig coincidir molt poc amb ell per... Bueno, una mica de càmera de l'Àlex Pérez. Perdoneu. Ah, vale, vale. Ja està, ja està. Ah, vale, que he dit el machote i tenies enveja, Àlex. Ah, vale. Sí, sí, sí. Vale, vale. Luis Fernández...
Bé, bona relació amb ell fins que vaig haver de marxar a Saragossa. És a dir, l'any que vaig marxar a Saragossa a mitja temporada és com va arribar ell. El vaig coincidir amb ell poc i tinc bon record. Bueno, molt bé. A mi em va passar una cosa que et va passar a tu, Quique, amb Quique Sánchez Flores. Vaig pagar els plats de Francesc Via i en una roda de premsa, abans que passés el que li va passar al Camí, que jo crec que també ve una mica d'això, que ell també va pagar una mica els plats perquè... Bueno, és igual, no va riure, però és igual, és una tonteria. I en una roda de premsa, no sé si hi eres, a la Ciutat Esportiva es va negar a contestar-me una pregunta perquè li volia preguntar sobre Hermoso i va dir que quan Hermoso, ell l'havia defenestrat, i va dir que el meu torn de paraula ja havia passat i que no volia parlar amb mi. Després vaig intentar raonar amb ell i em va dir, no, és que el teu mitjà, no sé què, a mi lo que t'escriba tu jefe i te diga... Bueno, també vaig pagar una mica els plats per aquí de... Bueno, però s'han fet amics, no? L'altre dia el va entrevistar. S'ha fet amic de Francesc Via. De sí. Joan Camí sembla que no, eh? Ja, Joan Camí el va deixar... Companyero, no. Ah, sí? Ah, sí? Sí, no sé si... No n'has escoltat el... No. Vale, doncs... Pues, no, sembla que no, encara li... Encara guarda una mica de rencor, sí. Diu un tal Raül Cosí, diu... Avui, diu, obre telèfons, Javier de Haro. No sé si ho creuran, perquè Raül Cosí no para d'insistir que truquem al de Haro, que està en directe. Però diu, ahir es va ficar amb Francesc Via per l'entrevista a Quique Sánchez Flores, precisament. Bueno, és que... és una relació ja perduda, no? La del Javier i del Francesc. Sí, totalment. No, són dos... Són tu has dos... intentat fer de Celestina algun cop? No, algun cop li he dit al Javier, oye, tú, va, deja de tonterías porque en el fondo estáis en el mismo barco y heu de menjar tots de la mateixa teta. Però no sembla que hi hagi solució. Nosaltres ho hem intentat. Sí? I el que hem aconseguit... Sí. El que hem aconseguit és que Javier de Haro s'ha compromès que si fem un programa especial, o digue-li com vulguis... Solidari, amb una causa benèfica que està disposat a coincidir amb Francesc Via en el mateix espai-temps. Vale. Per jugar al trivial, o alguna cosa així, va dir. Per jugar al trivial, o això m'ho estic inventant? No, pel trivial no. Nosaltres li vam dir trivial. Ah, vale. Sí, nosaltres el vam proposar per vam fer un trivial i volíem posar de Haro també a participar... es va negar perquè, bueno, hi havia certa gent participant. Llavors, podríem fer alguna pregunta al Quique? Si voleu, sí, les busco, No sé si tens alguna per aquí. Hòstia, sí. Ojo, que hi han de complicades, Quique. Jo crec que... A veure si també la gent del xat ho sap, això. Li fem una targeta? Va, una targeta, va. Una targeta sencera, aviam. Sí. On les tinc, restes? Soc fatal. Va, però tants anys, Quique, home, segur que alguna cosa... Home, us he explicat coses d'així, sense... Vinga, va. Aviam si les trobo. Crec que les tinc aquí. Aneu parlant, perquè de moment... Sí, no. No, però sí, les tinc, les tinc. Digues. No, dic que de mentre dic que et preguntava aquí que l'Ivan Muñoz que què tal Tintín Márquez i Olotina. Tintín, molt bé. Tintín era el segon de... Era el segon de Olotina i el segon de Valverde i va agafar un vestidor ja molt cansat i hagués estat millor solució per tothom que hagués arribat un entrenador amb foc nou. Tintín era el Tintín. Em deia un jugador em deia en el seu dia, diu, és que no puede ser que tu a tu entrenador le llames Tintín. Saps? És bona. Té raó. Està bé. És en l'apodo, no? L'apodo. Sí, sí, no, el nom no. No, ja... Bueno, però jo crec que a l'Abelardo no li deuen dir Pitu. Clar, no ho sé. No? Ni a Luis Fernández Machote no li deien. No, exacte. Sí, no, però molt... Què, més preguntes? Sí. Àlex, les preguntes les tens per aquí? Sí, agafa una qualsevol, eh? Sí, però una complicada, poder ser. Una complicada. Bueno, és una targeta qualsevol, lo sé. Bueno, aviam, a quina ciutat va néixer Pochettino? A Murphy. Vale, aquesta era fàcil, vale. El xèrif de Murphy. Contra qui es va jugar el primer partit a la història del club? Aquesta contra no el Real Unión de Urión. No. Contra el Català Futbol Club. Vale. Sí, l'11 de novembre de 1900 al Velòdrom de la Bonanova. Vale, pensava que deies el primer partit. Pensava que deies el primer partit de Lliga, que l'Espanyol va ser el primer partit de la història de la Lliga l'any 29, l'Espanyol va jugar contra el Real Unión de Urión 1-0, gol de Pitus Prats. Digui.
Aquí haguéssim tingut un bon candidat, eh? Digues sí. Els tres diaris pericos més recents en edició paper. Home, doncs pues la Grada, vale. El Blanquiblau, sí. I Primer Equip. Molt bé, molt bé. Molt bé, sí senyor. Bueno, aquesta també era facileta perquè ja, segurament... Que s'estava posant aquí un bon candidat per participar. Hagués guanyat, eh, Quique? Sí, sí. Sí, home, no era, molt, era bastant fàcil, no, guanyar? Sí. En aquell dia, perquè Sergi Mas no tenia el dia, Edu Batlle no tenia el dia, va quedar el dia i la Raquel Mateos, que no sabem com va arribar a la final, la veritat. Sí, no ho sap ni ella, perquè ella mateixa ho va dir, eh? De dir, no sé, jo no en sé tant. Bueno, també està ni sort també en les preguntes, però bueno, Àlex, tens alguna pregunta? Seguim, sí, sí, ens queden tres. Quin és el jugador més veterà que ha jugat amb la samarreta de l'Espanyol? Hòstia. Estàs complicada. Molt bé, sí senyor. Joder. Amb 39 anys i 273 dies. Ojo, eh? I el següent és Javi López, eh? El següent serà Javi López amb 45 anys un grande. I hasta 2037. Quin jugador de l'Espanyol va marcar el primer hat-trick a Cornellà al Prat? Quin jugador de l'Espanyol va marcar el seu primer hat-trick a Cornellà al Prat? Sí. Cap. No, hi ha un. No, hi ha un. Ah, jo crec que el sé. Pot ser nigerià? No. Pues Sergio García. No. Va ser Álvaro Vázquez a la tornada dels vuitens de final de Copa del Rei contra el Córdoba, que van quedar 4-2. Jo havia pensat en Uche. I després a Titus. Eh? Sí, sí. Jo havia pensat en Uche. I a l'última, quin o quin esportista perico o perica va ser patró o patrona de la Fundació? Tia, però què és això? La Gemma Mengual. Molt bé, sí senyor. Joder. Molt bé, Quique, bravo. Bé, molt bravo. Sí, molt bé. Hòstia, que gran, eh? Quin nivell. Escolta, jo crec que si fem... Vázquez, no ho hagués dit mai. Si fem una altra trivial, Quique Iglesias... M'apunto. Sí, i també volia participar Oriol Vidal, eh? Així que... Amb aquest tindré més problemes, perquè aquest en sap. Bon rival. Aquest en sap, eh? Ja. No. I ja veurem, a veure si fem una altra... Mira, pel xat també deien Calu Uche, com jo. Calu Uche. Jo em pensava que anaves a dir Tieviu fumar, no? Va fer un hat-trick, no? Sí, però això va ser la Supercopa Catalunya. Supercopa o Copa Catalunya. L'altre dia em va trucar un agent per demanar-me el telèfon de Tieviu, que no el tinc, perquè diu el vol representar, i tinc dubtes seriosos de que sigui futbolista encara, Tieviu. Mira, ara mateix ho buscaré perquè tinc curiositat. Estava a Turquia l'últim cop que estava. Tieviu fumar, Transfer Market, a veure... Buscant aquest bon home congoleny. Sabeu a qui vaig buscar ahir perquè el vull com a proper convidat de Perico que vola? Vale, una cosa, està jugant a Turquia. Veus? Sí, sí. El Yeni Malatyaspor. Yeni Malatyaspor. Perdona, Àlex, què deies? Que deia que l'altre dia vaig estar mirant perquè vull que entrevistem a Perico que vola a Pol Cuaye. Què us sembla? Pol Cuaye estava jugant a la segona B. Estava jugant al club del meu poble, que està a la Vera de la Reina, i ara he vist que està a tercera, amb un Moralejo o algo així. Pot ser. Apuntava Moralo, Moralo. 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 Aquest tio, quan va debutar, me'n recordo jo, no sé si tenia 16 anys, hòstia, em va semblar boníssim. Boníssim. El va fer debutar Pochettino, que anava amb el número 42. El jugador més jove o... Vaig dir, quin mig centre més bo que tindrem, ja ho veuràs. Allà va quedar. Però bueno, Lola Smiljanić també va fer un gran debut contra l'Olympiakos i després va ser un gran fracàs. O Ben Sahar, que mai se sap què ha passat amb aquest tio. Ben Sahar, tio, m'encantava. Jo no sé si saps Ben Sahar... Pochettino crec que no... El va creuar a Pochettino, no? Perquè aquest tio... Us agradava a mi? A mi a ratos, no? Estones, no? Era com Longo, una mica. No sé, tios que hem vingut aquí i coses rares, jugadors cedits del Chelsea i tal. Del Chelsea, sí. Crec que ara s'estan fent molt bé, molt millor les coses. Mira que em sabrà molt greu si l'Espanyol baixa a segona, perquè està en un moment l'Espanyol que està començant a fer les coses bé. Passa que ha sortit tot tan malament aquest any que és una enorme pena que l'Espanyol, en aquest moment tan clau en el futbol mundial, diria jo, amb tota la crisi que ve, se'n vagi segon en aquest moment. És una merda, realment, i ho patirem si no és que hi ha un miracle. Bueno, doncs m'encanta, amb aquesta visió hiper derrotista. No, és realista. Perquè és així. És així, em fa l'efecte que patirem, però bueno, escolta, queden 11 partits, són 6 punts i un futbol nou que no sabem
si serà un futbol de costellada, un futbol d'estiu, un futbol d'un altre ritme, potser el Raúl de Tomàs aquest torna a fer un toro i comença a fotre gols i ens salvem. Tant de bo. El problema no és que jo crec que Rete marqui gols, sinó que els altres també l'ajudin una miqueta. Aquest és el tema. Perquè depèn només d'un jugador en una situació així, no sé jo si... I el que deia abans, que tampoc tens, no tens cap argument per creure en l'equip. Veurem com tornen aquesta gent. Bueno, Quique, et convidem a, si vols, si no te'n vas i ja està, a jugar al Pinturillo. No sé si has jugat mai. No, què és? El Pictionary. Bueno, sí, exacte. Una persona dibuixa una cosa i els altres han d'endevinar què és. Ah, bueno, sí, home. Però relacionat amb l'espanyol? Sí, home, clar que sí. Sí, sí. Sí, sí. L'Àlex ara... No sé què ha passat. Vale. Jo que anava a posar-me un fondo. Tens Windows o tens Mac? Mac. Vale. Hòstia, però escolta, si... una cosa. No, però una cosa. Però jugueu i jo miro. Vale. vale. És el que més m'agrada del món. Vale, fantàstic. Doncs una mica de stalker faràs. Vale, o de boyer, en aquest cas. Per cert, David, que has de trucar després a un altre consorci. És veritat. Una altra persona, tio. Truca, fes-ho ara. Que el Quique... Sí. T'ha enviat algun número més? Et passo algun número? Hòstia, calla, que el Perico holandès aquest m'ha dit, hola, tu me llamaste? Truca. Està en línia. Però t'haurà vist la foto de WhatsApp? Sap quina cara té Javi López? Sí que ho sap. Tot truca. Que no, que sí que sap, que ja t'ha vist. Escolta una cosa, si és per fer una broma o alguna cosa de Javi López, a mi no conteu, que sapigueu. No, tu no has de fer res. No, tu no has de fer res. És cosa nostra. A veure. L'Àlex Pérez ja no és amic, per això, Javi López? No. És que no té to. No tiene tono, ¿no? Hola, Jorge. Hola, sí. Buenas. Soy Javi López, capitán del Español. ¿Me conoces? Sí, claro. Sí. Mira, que estamos en una campaña de socio del Real Club Deportivo Español, que creo que tú eres aficionado, y estamos llamando a todos los aficionados del Español a ver cómo están pasando este confinamiento, ¿no? Porque, claro, es una cosa muy, muy complicada, ¿no?, para todo el mundo. Y estamos, pues, los jugadores, estamos preguntando a la gente cómo está, ¿no? Sí, bueno. Yo estoy en Holanda, aquí todo está aún bien. Claro, porque tú eres holandés, ¿no? Y compartiste un día un partido del Español, ¿no? Por el Periscope o alguna aplicación de esas, ¿no? Sí, es correcto. Hice dos cuando ustedes hicieron la pretemporada en Holanda, en Almere y en Rotterdam. Ah, sí. Creo que ganamos, fue bastante bien esa pretemporada. Tú lo recuerdas, ¿no? Sí. No recuerdo el resultado. Estuve demasiado ocupado mirando mi celular. Ah, claro. Para enfocar, ¿no? Porque es muy importante enfocar el partido, porque si no lo vamos a tener claro. Por cierto, ¿cómo digo? Y en Holanda, ¿qué haces si no estás confinado? ¿Porque haces vida normal o...? Relativamente normal, sí. No hay fútbol tampoco, no hay conciertos y eventos ni restaurantes abiertos. Bueno, en 2 semanas sí. Pero además, no, yo puedo salir y todo, solo tengo que tomar distancia. Hemos tenido suerte comparable con España, claro. Sí, aquí está bastante complicado la cosa, ¿no? Pero bueno, nosotros hemos vuelto a los entrenamientos, ¿no? Y de momento parece que la cosa va bien. Así que si nadie da positivo, pues lo vamos a tener muy bien. Por cierto, también estamos preguntando en esta campaña de socios. ¿Tú eres socio, Jorge? Sí, soy socio. Sí, no tengo carnet porque, bueno, solo voy 3-4 veces al año. Claro. Sí, soy socio y sí, voy a renovar, sin duda. Solo no sé cómo lo hace desde Holanda. Ah, ¿va a renovar? Sí, claro. Aunque bajemos a segunda. No me importa.
Claro, claro, me encanta, es un perico de pura cepa, Jorge, todos tendrían que ser como tú, y que, por cierto, mucha gente está, no sé si tú también lo has reclamado, ¿no? Porque claro, no habéis podido disfrutar de la temporada, ¿no? Y esto, pues, mucha gente se está quejando del precio de que el club tiene que devolver el abono, no sé si estás de acuerdo con esto o... Bueno, pienso que cada uno tiene sus razones, ¿sabes? Tengo una amiga que no tiene tanto trabajo como antes, entonces necesita el dinero. Para mí, bueno, yo ya lo he pagado del año, entonces no lo siento, ¿sí me entiendes? Sí, sí, sí. Me cuesta menos porque no he podido ir a Barcelona, entonces eso claro. Me cuesta menos. Pero bueno, hasta que yo lo pueda pagar, voy a renovar, claro. Jorge, ¿te ha hecho ilusión que te llame yo o prefieres que te llame otro compañero como Raúl de Tomás, que todo el mundo quiere a que le llame Raúl de Tomás, claro? Bueno, lo único mejor sería Tamudo, porque él para mí es el señor, él es español, pero no, que me llame ya me presta algo bueno. Ah, bien. Bueno, Jorge, que sepa que esto es una broma, pero de calle, vamos, pero vamos, ¿cómo quieres que llame Javi López a un socio de Holanda para decir que tal el confinamiento, Jorge? Esto no cabía en ningún lado, vamos. Sí, claro. Jorge. Jorge, que mira, que estamos aquí en directo en el programa Perico que Vola. No sé si lo conoces. Bueno, ahora voy a decir solo para joderte, no tengo idea de qué estás hablando. Sí, sí, tienes Twitter, ¿verdad, Jorge? Sí, claro que tengo Twitter. Dice, si pones Perico que Vola con V, te saldrá ahí el programa y lo podrás recuperar, ¿de acuerdo? Bueno, muy amable, Jorge, un abrazo desde España. Un abrazo. Hola, que vaya bien. Bueno, Fluixet, David Fluixet, Ya, tío, Fluixet, no sabía què dir. I m'ha sabut greu, tio, que s'ho estava caient. No, però sí. Però la imitació està molt bé. Jo perfeccionarem. Aquí he fotut en una marca al pobre Quique que... Però si ho sigo vosaltres, llama. Clar, doncs he trucat. Bueno, que quedi clar que Quique Iglesias no té res a veure amb això. Exacte. Home, evidentment. Escolta'm. Bueno, juguem al Pinturillo. Va, aquí comença tu, Àlex. A fer coses divertides. Comparteix la pantalla i vamos pa allà. Voy a ello. Compartir pantalla, el Paint. El Paint de Joan Camí. Participa, Quique. S'ha tret el micro, però... Ah, vale. Vinga, va. Hòstia, no he pensat res, però bueno. Vale, voy, És complicat aquest. Iván de la Peña. No. Hostia. Melendo. ¡Ey! Sí, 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 ara, sí, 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 sí. Fàcil, fàcil. Vale, vale. Altre, va. Faig un altre? Jo no l'he entès, la veritat. Joder, un tio molt baixet. Era molt dolent. Molt dolent. Uf, aquesta sí que serà complicat. Vale. Vale, si és marró vol dir que és de raça negra. Segurament. Vale. Vale. Carlos Cameni. No. A ver. Vale. Ronaldo. Eduardo Costa. Alfa Semedo. Calma. Joder. Ah, no, es Semedo. Ah, no. Pensaba que era Semedo. Ah, es del Barça. Nelson Semedo. No. Què diu? Eto! No. No, quan no? Tio, no entenc res, tio. És que no s'entén, tio. Puta Barça, no. Puto negro. Luisa, és que... Ah, Calzón. No, però és aquest. Ah, vale. Ah, aficionat del Girona. Vale, per fi, tio. Acostat,
Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Vale, vinga, va, una altra. Porta Víctor. Dos al David, cabron. Vaig jo? Sí, sí, perquè jo no ho sé encara. Què faré? Vale, allà si ho sabeu. Es veu? Sí. Vale. Hòstia, foto això per aquí. Hòstia. Un extraterrestre? No. Uf. ¿ET? ET. ¿Pero qui és ET? Mi casa, teléfono. Javi López. No. ¿Qué dius, tio? ET. ET, ET. Joder. El dedo de ET. RDT. No. Pues era bona, eh? Hòstia, està clar que és ET, però un extraterrestre, vale. Naldo. Sí, claro. Vale, hòstia, vale. Marc, joder. Però si l'altre dia vam fer un tuit de Naldo. Sí. Apunta-me una. Bon alien, eh? Bon alien, Naldo. Vale. Tenim un alien i ara a veure si sabeu aquesta. Vale. Un gos... Joan Capí! No, aquest ja el van fer. Sembla el Scooby-Doo, tio. Joder, que sí. Bé dibuixa aquest tio. Hòstia, que va, si dibuixo fatal, tio. Sí. Vale, un gos... Luis Suárez. No. És un bigoti? Sí, i a més és que no us puc dir més. Vale, ja, no digues. Però què és això, tio? Un gos amb bigoti. És un gos o és un porc? És un gos. Vale, jo què sé, tio. És que he vist aquesta cua. Amb un bigoti groc? Bigoti groc. Sí, tio. Vaig a veure si el xat ho sap. És veritat. Un diu Messi, però no. L'ascensor. Rubi, no, perquè... És algo del Betis. No. No? No. No ho esteu captant, i és un dibuix que quan us ho digui... No ho diguis. Aquí diu el Lauritsen, ojo. Doncs efectivament, és el Lauritsen. Lauritsen, hòstia. El gran danès. I amb el bigoti. Per cert, Jörg Rodemaker, que és l'holandès que hem trucat, s'ha connectat, eh? Diu, qué horribles que son ustedes, ja, ja, ja. Pues bueno, bienvenido, Jörg. Aquí estamos aquí jugando al pinturillo. Gracias por atender la llamada, por cierto, de Javi López. Vale, doncs qui... Elia, estrena't. Elia. Tu, no? Ostres, és que... I què, vols dibuixar? No vol dibuixar. A veure, primer espera com es feia això. I què, si vols marxar, pots marxar, eh? No et sentis amb un compromís, eh? No, estic aquí a gust, fent les meves coses. Ja l'has fotut en l'embarcada. A veure. No passa res, home, Quique, que no... Si això... No ho veu ningú, això. Com es fa pels colors? Els colors? No. Hòstia, no et surt? A veure, clica el llapis. Tens colors. Fes-ho en negre, no vulguis fer bonic. No, és que... Ara et surt, a l'esquerra. A l'esquerra, a dalt. Aquí. Ah, sí. Vale. Perdoneu, eh? Vale. És que és bastant boomer amb el tema aquest, eh? La Elia, però ja veuràs, s'ha de mostrar un gran dibuix. Estem veient aquí un semicercle, no? Això podria ser un documental, eh? Voley. No. No. Treus normals. A veure... Hòstia, el cabell gris. Calzón. No. Rafa Ramos. No. Ai, és que no sé fer el cabell. Bueno, el farem. Pues igual, vale, té el cabell gris. Però té cabell, té cabell. Ho captem. Vale. Javier Aguirre. Salva Sevilla. Venga, apunto para... Hòstia. S'assembla una puta merda. Doncs jo l'he vist. No sé si confirmar a Quique, però Salva Sevilla, un dels andalusos amb menys gràcia de la història. Sí, ja ho diuen, eh? Ja ho diuen, que els... Borra, Elia. Els andalusos d'Almeria sí són els menys graciosos. Però sí, però... no va tenir sort, no va entrar amb bon peu i... I mira que està fent bons anys a Mallorca. A Mallorca, sí. Bueno, és que però no sé per què amb la premsa no tenia... No, ell, Canyes... Exacte. Són tios que no van acabar de quallar aquí. Mira, és una pena. I era bon tio, eh? És una pena. Sí. No són de Ozuna i esto es lo que hay, ¿no? Ozuna, no. Ozuna. Què hem de fer? Voy. Eh?
Ozuna vale. Es un cantant. Ozuna es un cantant. Ozuna. A ver. Vale. Buah, espera. Que tu faré així, perquè si no... Per cert, com anem? El David porta 2, l'Àlex porta 0, no? 1, 1, 1, 1. Jo tinc un, eh? Hòstia, podria ser Salva Sevilla un altre cop, eh? Sí. Fido Dido. Hòstia, nen, però escolta'm. És que se'm dona patat. Vale, deu ser Àlex Fernández. Ai, no. No? Hòstia, el cabell troc, el roig. Tintín Márquez. ¡Ole! ¡Oh! ¡Mamá! ¡La remontada! Vale. Vale, la remontada. Ya estic, ¿no? Deje de compartir, güey. Vale, ya vale. Pues, ahora le toca, aquí le toca, al David. A mí, a ver qué facha, güey. Venga. Vale. Guayeu, ¿no? Sale. Vale, ahora. A ver cómo has dibujado yo, porque espera. Uy. Uy. Ya comienza mala venia. Ja ha començat malament, ja. Sí, sí, horrible. És el teu primer? Sí. Eh? Sí. Uf, perquè estarà pensat, no? No, no creguis. Un llit, li fan el llit. Aquí li van fer el llit. A David Gallego, potser, no? No. Bueno, no ho sé. Espera, home, espera't. Camacho. No. El despertador. Dembélé. Hòstia, és que aquest tio fa aquí unes obres que això no és ni mig normal, eh? Ho reia de lo meu, però almenys s'entenia. La cervecita. No? Vale. O no. O el suc de taronja. Dona una pista, no és una cervesa. És un suc de taronja. El zumito. Un... Hòstia, David, tio, no ho pots fer més fàcil? God, és un enigma, eh? Tio, sí, joder. Passo cama. David, saps que hem de jugar al Pictionary, no? No al Cluedo. I què, no ho saps, això? No. Està, vale. Està molt malament, això. Hòstia, ningú del xat ho sap, això? Ho dubto. Vale, a veure. Va, si és... Dona una altra pista. Si ets l'únic que saps què és, anem malament, eh? Espera't, a veure. Ah, hi ha un que ho sap. I ho ha dit. Què ho ha dit? Javier Aguirre. Sí! Un whisky. Un whisky a dormir. Joder. Hòstia, tio. Estava superbé, home. Bogeria. Està curradíssim. Agafat amb pinces, però vamos. Això ho deixem de zero, no? Sí, sí. No compta. No compta. Això és un punt menys pel David, en teoria. Exacte. Home, sí, home, clar. Resta. Sí, clar. Vale, a veure què puc fer. Deixa'm pensar un segon. Porta vale. Pensat de casa, eh? No, aquest no el tinc pensat de casa, eh? És una escena. D'acord? Vale. Vale. Bueno, no sé si m'enteneu, eh? És una dona. Vale. Gemma Mengual presentant les samarretes. No. Aquell dia que de la piscina, no. És una escena. Ai, però què li fas? Ah. Vale, està parlant. O està fumant un porro. És una rata. Ah, és una rata. L'Antonella Roccuzzo amb el Leo Messi donant-se el lote. Oh, sí! Molt bé. És veritat. Sí, ahí sí, està, sí. Anava a fer unes llengües aquí, però no sé com hagués sortit, eh? Bueno. Vamos. El resident. Voy? Torno a guanyar, de moment. Vinga, voy. Per cert, una cosa, el tio que dibuixa, si li encerten, hauria de sumar un punt, m'entens? No sé. Ja sumarem, tranquils. I qui ja ha desaparegut del planeta. ho estava desitjant, per això. S'ha borrat. Jo ja et dic, l'he convidat a marxar. Però... Que faci el que vulgui. És una ambulància. Hòstia. Això. Home. El cotxe punxat de Caicedo.
Molt bé, sí senyor. Tia, el cotxe abandonat, abandonat a l'estat esportiva. Hòstia, però aquesta és pels... per 4, eh? Ho saben? Bueno, bueno, bueno. Ràpids, que aquesta és fàcil, eh? Mono Vargas. No. Home, però escolta'm. Sembla Dumbo. Fes algú més difícil. He dit que era fàcil, tio. Podrien ser tres cares juntes. Fixa't. Crec que ja he guanyat, perquè porto 5 punts. Va, continua, continua. La gent està aquí... La gent vol veure'm dibuixar. Diu Àlex de Aro, mira, perquè t'animis. Que bo ets, Héctor. Gràcies. Home, no li falta raó, eh? No li falta raó. Aviam, boi, eh? Vale. Un ou? Va ser un huevo. Sí, és un huevo. Un pallasso. Un aguacate. Home, seria un altre color. Bueno, és del tònic, l'Hector. Vale. Papà Noel... Hòstia. Escolta, a veure... És rufet, eh? Podria per ser. Per la barba, dic. I a l'ojete, del mig, vols dir? Jordi Culé, Mr. Potato. No. Aquesta hòstia, potser no m'està sortint del tot bé. No. Segurament. Hòstia, tio, però això què és? És que jo tinc molt mala memòria. Joder, hòstia, de moment... Escolta'm. No? No ho pilleu? Potser no ho estic fent bé. Jo crec que sí que s'entén. Hòstia, però a veure si... Mireu el nas, tio. Està d'actualitat. Està encostipat. Ai. No. No entenc res. Pues se sembla un home dormint, no? Són les celles. Salvador Illa! No. Salvador Illa. Vale, no sé, un... jo què sé. Roures. Collet. Fernando Simón. No, que és de l'Espanyol. Ah. Però actualment està l'Espanyol. No, però està d'actualitat ara mateix. Dani Sánchez Llibre. Quique Sánchez Flores. Quique Sánchez Flores. Hòstia, tio, el pallasso que calla... No, el pallasso calla en ti. Oh, però escolta, però si sembla que tingui 90 anys aquesta cosa. Bueno, perquè heu vist fotos de Quique Sánchez Flores a l'Espanyol? Estava molt perjudicat amb aquella barba de nàufrago. Però aquest tupe que li has fet aquí... Ojo, bueno, que Dani Godino ho havia encertat, eh? Veus? Bueno, és que no sé com feria el cabell. Jo crec que el tenia així com despentinat, no? El recordo com despentinat. Sí, però és que m'has perdido con la nariz de payaso, però... Perquè va dir el payaso que hi ha en ti... Apunteu-me a una, eh? Sí, és veritat. Aquesta és per l'Èlia. Apunta-me una. Una que ja hago bien. Voy a por otra. Espera't, que vull el color carne. Bueno, da igual, així mateix. No, espera't. Així, que així potser ho enteneu millor. Perquè com que sou així... Vale. Buley. Chen. Ha dit un groc. Nakamura. Vale, Nakamura. Anava a fer Nakamura. És que no s'hi van anar provant tots els asiàtics. És que ha dit un groc, doncs ja està. És una mica racistilla aquest tio, eh? No, però Nakamura. Tenia el cabell així, més o menys. Hòstia puta, quin Nakamura, tu. Qui li toca? A l'Èlia. És que no sé què fer. Vinga, Èlia, vinga. És que estic mirant a l'habitació a veure si m'inspiro, però... Bueno, no sé què fer, eh? Bueno, va, això no. Ui. Ara. Tintín Márquez. Bueno, vale. Ai. Té algú a veure que sigui taronja? Vale, porto una samarreta. Molt bé, va vestit. M'estic basant en un... Home, és important que vagi vestit perquè llavors ja no pot ser pipa, eh? Ojo amb els I love, eh? Els que venen al dimoni. I love té... Vas. I s'ha fotut! Molt bé!
Hòstia. Ja està, que no sabia què fer. Molt bé. Eli, et pregunten, Josep Creus, que si vas passejar el gos a Turó de Can Mates. Sí, que sí. Ja sabeu, violadors i gent que vulgui robar. A veure, vaig explicar-ho, perquè aquest noi, jo anava passejant el nas. Deixa de compartir. Ai, sí, stop. Vale. Jo estava passejant el Nash i... Steve Nash. Sí, amb perro. I res, vam anar per un al turó de Can Mates, que està al costat de casa meva, a Mirasol. I res, i anava tal qual. Hi havia uns nois, o sigui, era com un camí que es creuava amb un altre. I era un grup de nois que estava bloquejant, o sigui, els tres camins. O sigui, viva la distància de seguretat i tota la pesca, no? I, bueno, jo anava a agafar un camí per darrere, per la dreta, no sé ni què dic, i de sobte un noi que anava amb un patinet se'm gira i em diu, perico que vola. Saps? Vols dir que Josep Creus... Vols dir una repetida? Que o sigui, va dir perico que vola i com es va riure en plan, no sé, saps? I a mi em va pillar tan de sobte que no estava preparada que directament me'l vaig quedar mirant amb una cara rara. Eli, vale, Danone, llavors... què se sent la primera vegada que es reconeixen i és per perico que vola? No és la primera vegada, però... Però no és la primera vegada per perico que vola. Això sí. No. És que abans em reconeixien per l'ukelele, tio. Hòstia. Vale. O sigui, pots explicar l'anècdota d'Àngel Gómez i l'ukelele? Buah, això fa molt de temps, però... És que, tio, Héctor, digues... Però la gent ho vol saber. No, era... Sí. No, era... Va, molt de temps. Crec que just havia deixat l'espanyol i jo... Bueno, no ho sé, fa molt, eh? I em va obrir per Twitter i res, i em va dir que si... Que els seus fills havien vist els meus vídeos per YouTube, tocant l'ukelele no sé què, i que era l'aniversari d'un d'ells, o no sé si dels dos, o bueno, no sé. I que si volia anar a tocar la festa d'aniversari. Però clar, l'home vivia a l'Ametlla, o no sé on vivia, superlluny, i em va dir, sí, ja et diré alguna cosa, vale. I al final no es va concretar res, però mira... Però et volia pagar, o era jo el típic que diuen, no, com, em pots fer un favor... No ho sé. No es va concretar res. Home, Àngel Gómez és esplèndid. Vols dir? Ja, no ho sé. No sé, és que ja us dic, a més va ser fa molt de temps i tampoc me'n recordo molt, però no. No sé, no ho vam parlar. Però, hi ha alguns comentaris... Que el que volia dir sobre el Josep, que és aquest noi que em va parlar, que jo vaig quedar com una borda perquè me'l vaig quedar mirant com què acaba de passar, però després, quan vaig pillar la jugada... ja li vaig... Bueno, després vam parlar per Instagram i vaig dir que em sabia greu haver sigut borde, però que en veritat no sóc així, saps? Però clar, a mi em teneu-me, en comptes de dir-me ei, Eli, què tal? Em diuen perico que vola, doncs pues, és com que me pilla... A la nostra audiència tracta-la bé, No, clar, sí. No, com, però Josep Creus... O sigui, aquí només la pots tractar malament si formes part de perico que vola, però... Però Josep Creus, vols dir que estava fent malament les regles de la fase 0 o no? Sí, és que jo crec que sí, però bueno... Anava amb amics? Sí. Ho denunciem, eh? No, home, no. No, home, no. Però... Anava amb amics i a més això, teníem bloquejats els tres camins. Lamentable. I dels costats tenien... Estàvem fent com un semicercle. En Cerrona? I de fet anava a dir, en plan, sortiu del mig, però abans em va dir perico que vola i no vaig fer. Tu. Hòstia. No, però educadament. Tu, el Manuel Contreras, per què no li vam preguntar a l'Àngel sobre el Jordán? No, és veritat. Bueno, perquè no ens vam recordar. Però a Jordán se li ha de preguntar a Quique Sánchez Flores, perquè va deixar Àngel Gómez clar que Quique Sánchez Flores era una mica el que dominava el cotarro. Brian Domínguez, el Brian, diu, entro. Bueno, ja pleguem, però si vol que entri. Ja pleguem, però bueno, entra. Sí, total, per 5 minuts. No tenim més comentaris a llegir? Abans segur que ens hem saltat cosetes. El Dani Godino, que si no sabem què fer, un AUP Atleti sempre funciona. Atleti, el de Bilbao, No, però això, la Elia, nosaltres... El què? Ah. Sort que el David Recasés no ho ha entès.
Som uns cabrons. El què? El que rica verga? Sí, sí, ja ho sé. No, no, no. L'Aupa Atlètic. L'Aupa Atlètic. L'Aupa Atlètic. Sí, sí, ja sé què és, ja sé què és i no ho comparteixo. No t'agrada això, no? Però el dels morts sí, no? Vale, vale. Sí, sí, sí. Jo soc molt més de morts. Soc molt la doble vara de medir, eh? Clar, clar. Bueno, és... jo crec que no és doble vara, però bueno. Per cert, sabeu qui no podrà veure aquest programa? No. Ramon Condal. Vinga, tira. Ara, ara. Bueno. Denuncia canto. Ara, ara. Mira, mira. Hòstia, el treballador. Brian, ven a trabajar, hombre. Hombre, hombre. És que sembles un tio serio, aquí. Aquí sí, eh? Sí, si em conegués, tota aquesta gent no saben que faig això de Perico que vola. No saben que fas el programa Perico que vola com si t'estiguessis masturbant, eh? Mig tombat al sofà. Sí. Despullat de cintura cap a baix, eh? I cagat. Ja som dos. Molt bé. Bueno, fem una ronda final de Pinturillo i que el Brian intenti encertar, també. Vinga, va. Perquè no pugui dibuixar. Vinga, va. Qui dibuixa? Tu, David. Hòstia, David, em toca a mi, no? Buah, sí. Doncs em sap greu, perquè no tinc res pensat. Pues pensa. Hòstia, Brian, per cert, què és això? Saps o no? Això és un treball. Això, si algú vol un cotxe... No, no, el dibuix. El dibuix. Puja, el dibuix. El dibuix. Això què collons és? Hòstia, menjant-se una rata, algú... No, és un morreo, és un morreo. Brian, jo l'hem adivinat, eh? És Messi, sí. Bueno, casament va. A Messi? No. La foto que hi ha és de casament, és actual. És un videoclip. És un videoclip. És un videoclip de Residente. Vale, a veure què puc fer. Però David, hòstia. Tens 3 minuts, fes-ho ja. Joder, sap greu, eh? A veure, eh? Hòstia, tio, no, t'ho juro que no he pensat absolutament res, eh? No he pensat absolutament res. Ja, vaig molt perdut, eh? Vaig molt perdut. Sí, això, Melendo, això ha sigut Melendo, el que has dit. No, ja ha sortit Melendo. Espera't. Ah, llàstima. A veure, eh? Hòstia, és que vaig fer el Fredson ja. Vale, a veure. Aviam, si no em poso jo, que tinc una pensada. Hòstia. Això què és? A l'RCD Stadium amb persones de cartró. No, però estaria guai, eh? Bueno, s'entén una mica. Espera't. No. Diu, s'entén una mica. No s'entén. Una cançó. Els meus colors. No, la de Fent Ben. Els nostres colors. La Nadala en xinès. No. Oh. No és Anar a Cases. No és la dels meus colors o els nostres colors? No sé com es diu aquella cançó. Els meus colors es diu. Que tu la vas cantar, Noelia? Sí. Si vols la podem posar ara en directe, no. Per acabar. No. Adrià Pedrosa, Medals de Festa, o Titus, o Pipa... Sí! Hòstia, oh, sí. Tio. Hòstia, però... què és això? Però que... Una discoteca, tio. Una nadalenca? No t'has deixat una nena. Quines discoteques vas tu, David? Quines discoteques vas tu? Jo què sé, tio. Era... No sé, tio. Deixa-ho compartir perquè no sé què fer. Treu que faig una. No sé què fer. De què treballes, Brian? Pregunten. Treballo de vendre cotxes. Vale. Això és el que em dona diners per poder arribar a final de mes. Però estem a NERTE i ja no tornaré a treballar fins dintre d'un mes. Bona notícia pel Perico que vola. Sí, pel Perico que vola, sí. Per... la meva nevera, no. Hòstia, això té a veure amb algun mort, eh? No. Una altra discoteca? Això és la defensa de l'Espanyol. No. Sí? No? Ah, que això és una pilota. Pistis. Infinito. No, és un peix, no? Un peix. Peixoto. César Peixoto? No. Peix. No? El Calero? No. Què? És molt fàcil. RDT? No, és molt fàcil i l'Àlex Pérez l'hauria de saber. Ivan de la Peña, no sé què és. Però jo és que... És una porteria, no... l'Alfons? Sí, l'Alfons és una porteria. Vale. Paul Young. No, és que no puc dibuixar més perquè és que és així, o sigui, no hi ha un més. Un peix.
un peix que va cap a la pilota, cap a tres conos i a la porteria. Cap a tres conos amb pals, sí, recull el material. Ah, el utillero! ¡Oh, el merluza, el merluza! El merluza, no? L'encarregat de material. Ara. Vale. Estava bé, estava bé. Bueno. Jo crec que ja podríem deixar aquí, sí, amb aquesta lamentable actuació. Molt bé. Fantàstic. Doncs sí, la set en punt, eh? Molt bé. Què tal, Elia? Has fet un remember o què? Sí, ha estat bé. Molt bé. Però que jo estic també de convidada, que jo no formo part de l'equip de Perico que vola. Ho vol deixar clar, davant dels seus followers, Que no hi diguin, ets el Perico que vola, Estàs despedida. Sí. No, ni de no soc ni important. Avui col·laboro. Per cert, pregunten qui serà el nostre proper convidat. Qui serà? Tenim alguna idea? Alguna ja. Alguna idea ja tenim, sí. El dimarts ho gestionem, no? A última hora? el dimarts ho gestionem i si tenim sort, doncs tenim convidat i si no, no. Molt bé. La veritat és que tenim massa sort. Massa. Bueno, però perquè hi ha molta gent encara. Brian, que vagi bé al final de la jornada. Sí, res, em queda mitja horeta i ja me'n vaig cap a casa. Molt bé, bona feina avui, eh? Has venut molts cotxes, La gent que està tanta gent que compra cotxes, eh? Hòstia, tio. No? Sí, és un bon moment ara, nois, per posar els vostres diners aquí. Sí? Molt bé. Ojo, diu Guillem Codorniu, convideu a Calzón. Para. Calzón para, clar. Estaria bé. Home, bueno, ja tens per preguntar-li, lo del negre, lo millor és que, no, clar, t'anava a dir, no tenim cap negre a l'equip, així que el podem convidar. Bueno, doncs... aquí ho deixem, David, no? Vaig jugar a bàsquet al Morell. No vaig jugar al Morell, no, altres equips, però Morell no. Bueno, nois, marxem, ho deixem aquí. Dimecres, programa, com sempre, a les 9. Bueno, si tot sense va bé. Sense no? Per cert, Brian, tu treballes el dimecres? No, ja no treballo més en un mes, m'han dit. Vale, fantàstic. Pues, sí, això era la bona notícia que ha dit l'Àlex per Perico. Vale, sí, perfecte. Molt bé, doncs ens en alegrem, Brian. I molt bé, merci, Elia. Ja saps que a vosaltres. Pots fer una sessió de les teves quan vulguis, de moment, i ja està, dimecres més. Algun comentari final, Héctor? Tu que t'agrada sempre dir... Doncs sí, que he tornat a guanyar el Pinturí, ja són dos cops. Sóc invencible. A veure si el pròxim directe podeu fer alguna cosa contra mi. Molt bé. Estaria bé. Fantàstic. Bueno, gràcies a tothom de gent del chat que ha comentat i que us heu connectat. I qui no i qui el vegi a posteriori, doncs també salutacions, però a veure si espavilem una miqueta. I ja està, i ens veiem dimecres. Vale? Que vagi bé. Adéu. Adéu-siau.